La resposta és no. La vacuna és d'un virus inactivat. Per tant, el fet de posar-nos la vacuna no agafarem la grip. La grip l'agafarem perquè l'agafem a través de la comunitat, a través de l'ambient. Hola, em dic Helena Vidal, soc infermera de control d'infecció de l'Hospital de Mataró i soc membre de la CICI, que és l'Associació de Control d'Infecció Interdisciplinària de Catalunya. Sí, es poden posar més d'una vacuna i es poden posar alhora la vacuna de la grip, la vacuna del Covid i el pneumococ. El fet que jo me posi la vacuna no evitaré agafar la grip, però no agafaré la pneumònia, no agafaré la insuficiència cardíaca o no me moriré com a conseqüència d'una pneumònia per culpa de la grip. Però l'agafaràs amb menys intensitat, diguéssim. Gràcies a la vacuna, el nostre sistema immune s'ha activat i tenim anticossos. Aquesta vida dels anticossos fa una curva, augmenta la immunitat durant els primers mesos i no és acumulativa. I es fa que el pico de la curva coincideixi en el temps que dura l'epidèmia de la grip. Com augmentem la immunitat de la població, estem reduint la capacitat de transmissió que pot tenir el virus. A part de la vacuna seria higiene de mans, sobretot després de tossir, estornudar o mocar-nos, utilitzar el que es diu higiene respiratòria, que és posar-nos la mascareta quan tinguem els primers símptomes respiratoris per tal d'evitar la transmissió de microorganismes, ja sigui la grip, sigui Covid, sigui el virus sincicial, etc. Llavors tenir en compte que a l'hora de tossir fer servir el braç, no utilitzar la mà ni fer-lo sense protecció. I per últim, a l'hora de mocar-se o estornudar, si utilitzem mocadors de paper, han de ser d'un sol ús i vol dir usar i tirar.